Bona tarda, encetem la finestra d'avui. Tenim per a tots vosaltres cursa de BTT de Maçanet, consulta 28F per la independència, benedicció de bestiar i desfilada de carnaval. A 500 mil·límetres de mig metre i al segon i tercer. Agraïm als col·laboradors, els patrocinadors que fan possible doncs, la cursa d'avui aquí. Gràcies a Solaviti, revista mensual líder en el sector de BTT. La Boreneta, front de pa, fruites i verdures. Fruites i verdures, carreres també amb la cursa. Hi haurà trofeus pels tres primers classificats de cada categoria a la prova. El campionat constarà de 6 proves amb una classificació final a cada prova. Aquestes tindran lloc a Maçanet del Cabo. Sí.